Comença el mes de novembre, castanya va, castanya ve, i panellets també. Un començament tan dolç, més d'una vegada en fita. Per això és molt prudent menjar sense demesia, perquè no queda gens bé pecar de golafreria. El mes comença amb Tots Sants, després ve Santa Cecília, patrona com prou se sap del ritme i la melodia que ens desvellen els sentits, si més no per les músiques. Novembre, mes de tardor, que l'hivern ja ens anuncies. Els teus silencis són plens d'una música molt fina que ens ressona al fons del cor, com una cançó petita, i ens ajuda a fer-nos grans sense gens de melangia. S'acaba el mes de novembre, castanya ve, castanya va, que els torrons ja vindran.